I la comunitat nord-americana resident a Mallorca durà a terme aquest dissabte 24 de març a Palma una marxa solidària amb els joves estudiants que reclamen el cessament de la violència per armes de foc als instituts nord-americans. La marxa anomenada March for Our Lives, marxa per les nostres vides, està previst que arrencarà a les 10 del matí des de la plaça de la Llotja i l'acte forma part dels 550 esdeveniments simultanis en altres llocs del món que es faran amb aquesta finalitat. Porque ahora mismo un niño de 18 años puede entrar y comprar un rifle con una identidad y es fatal. Queremos eso, queremos también una clase, necesito una clase, 8 horas para estudiar y luego un examen al final que necesitas pasar. Y eso es una de las cosas que queremos. Pero no queremos como quitar las armas. Sabemos que esto no va a pasar, pero hay cosas para cambiar y esas son las 3 cosas que pueden eliminar muchos problemas.